Benvingudes i benvinguts a l'Auditori Josep Irla. Comença la gala de lliurament dels guardons de la tercera edició dels Premis Generalitat Girona. So right as to be with you when I'm with you, you always sing. You're everything, and I start singing like a bird. Am I? Even songbirds seem all to sing. You're everything. In my life, nothing seems so right as to be with you. When I'm with you, you always sing. You're everything, and as time goes by, feeling like a bird. Am I? Even some birds seem all to sing. You're everything. Oh, these are so much fun for those who love that the love of life's a game. And as we go dancing through the sun in love, and as time goes by, feeling like a bird. Am I? Even some birds seem all to sing. You're everything. Nothing seems so right as to be with you. When I'm with you, you always sing. You're everything, and as time goes by, feeling like a bird. Am I? Even some birds seem all to sing. You're everything. These are so much fun for those who know that the love of life's a game. And as we go dancing through the sun in love, and as time goes by, feeling like a bird. Am I? Even some birds seem all to sing. You're everything.
Presenta a l'acte la periodista Rosó Feliu Hereu. Bona tarda. Benvingudes i benvinguts a l'acte de lliurament dels guardons de la tercera edició dels Premis Generalitat Girona. Moltes gràcies a totes i a tots per acompanyar-nos. Una salutació a totes les persones que avui ens acompanyeu, la consellera de Territori, Habitatge i Transició Ecològica i portaveu del Govern, senyora Sílvia Paneque, el delegat del Govern a Girona, el senyor Xavier Guitart, president de la Diputació de Girona, subdelegat del Govern, diputades, diputats i senadora, secretaris i directors generals dels diferents departaments de la Generalitat de Catalunya, també directores i directors dels serveis territorials, resta d'autoritats, representants del món local, del teixit econòmic i social, membres del jurat dels Premis Generalitat Girona, persones, entitats, candidates a aquests guardons, senyores i senyors. També una salutació a totes les persones que ens estan seguint en directe pel canal de YouTube i també les que ens segueixen des de casa per Televisió de Girona. I també una salutació per la Clàudia Rostell i el seu grup que han donat el tret de sortida amb aquesta magnífica interpretació de You Are Everything de Chick Corea i que ens acompanyaran al llarg d'aquesta vetllada. També per poder-los presentar i posar-vos una mica en context, la Clàudia és cantant i trombonista, és nascuda al Baix Empordà i de la mà del Clàudia Rostells Quartet, aquest projecte musical que planteja un repertori de jazz versàtil i actual amb noves propostes. Està format per estàndards de jazz, de música d'influència llatina i cançó catalana tradicional. En escoltarem alguns tastets aquest vespre. També cal dir que a part de liderar aquest projecte propi, tot i la seva joventut, la Clàudia forma part de la Sant Andreu Jazz Band, que enguany ha estat guardonada amb la segona posició del prestigiós concurs internacional de joves big bands, Essentially Ellington, de Nova York, i que precisament en aquest mateix certamen la Clàudia va rebre la menció especial Outstanding Vocals com a millor vocalista de l'edició. Així que enhorabona pels èxits aconseguits i també pels que vindran, un aplaudiment ja també per ells. Aquest vespre, com dèiem, posaran música a l'acte, ens interpretaran també les seves versions de Cèntims al cel, Mariner de terra endins i 20 bales. I, com dèiem, la Clàudia Rostells Quartet és un d'aquest exemple del talent de les comarques gironines, d'aquest jove talent, i és precisament el que avui venim a commemorar, a celebrar amb aquests Premis Generalitat Girona, amb aquesta tercera edició, tot aquest talent, iniciativa i compromís que tiren endavant els gironins i gironines. Aquests guardons van néixer fa 2 anys, impulsats pel Consell de Direcció de la Delegació del Govern a Girona, actualment encapçalats pel delegat del Govern Xavier Guitart, integrat per les directores i directors dels serveis territorials dels diferents departaments. Uns premis que es van crear amb el propòsit de reconèixer a persones, entitats, a projectes que des d'un àmbit professional o per la seva implicació personal, cívica, cultural o esportiva, han destacat per les seves qualitats o mèrits personals, pel seus esforç i els objectius assolits i que han contribuït a millorar les comarques gironines. Mantenint l'esperit d'aquesta primera edició, enguany els Premis Generalitat Girona també han comptat amb un jurat paritari i representatiu del conjunt de les comarques gironines, un jurat format per Lluïsa Ferrer, Albert Bou, Jaume Fàbrega, Jan Millastre, Sílvia Planes, Quim Salvi, Joan Tibau, Maria Trias i Maria Àngela Vilallonga. Persones destacades en àmbits molt diversos, des del món empresarial, cultural, de l'activisme social o de l'entorn acadèmic de les comarques gironines. Elles i ells, aquest jurat, han estat els encarregats de deliberar i consensuar les 3 candidatures guanyadores que presentarem aquesta nit i que rebran el guardó de la tercera edició dels Premis Generalitat Girona, una reproducció de l'escultura Naixement de Venus d'Aristides Mallol, que ja ens acompanya aquí a l'escenari. Una obra singular que la Generalitat va adquirir l'any 2010 i que des d'aleshores es troba ubicada al passatge que porta el nom de l'escultor a l'exterior de la seu de la Generalitat.
L'entrega dels guardons serà d'aquí uns minuts, però abans ens agradaria que ens adrecés unes paraules l'anfitrió de l'acte, el delegat del Govern a Girona, el senyor Xavier Guitart. Quan vulgui, delegat. Gràcies, Rosó. Bona tarda o bon vespre a tothom, consellera, president, subdelegat de govern, senadors, senadores, diputats, diputades i sobretot el jurat, que tanta feina heu tingut aquests dies i tanta feina us hem donat. Primer de tot us vull donar la benvinguda a aquesta tercera edició dels Premis Generalitat Girona, uns premis que, com bé deia la Rosó, van néixer el 2023. Ella ha dit de la mà del Consell de Direcció, però jo vull agrair especialment a la delegada, a la Laia Canyagueral, que ella va ser una de les que va iniciar tot això i la veritat és que et dono les gràcies. I també vull agrair i vull disculpar al mateix temps el canvi de data. Sabeu que sempre s'havien fet a l'abril aquests premis, però ja sabeu que els temes burocràtics de l'administració a vegades van més lents del que voldríem, però també volíem no deixar passar l'oportunitat de fer aquests premis 2025 i per tant els hem passat al novembre i esperem l'any que ve tornar a l'abril a fer aquests premis. Per tant, ens veurem en breu una altra vegada per tornar a fer aquests premis. Aquests premis que van néixer amb la voluntat de donar visibilitat a la feina que es fa a la vegueria de Girona, a les iniciatives que impulsem els gironins i gironines, que avui en veurem alguns petits exemples. La veritat és que vull agrair també totes les candidatures que s'han presentat, tant la gent que les ha presentat com els que han volgut ser presentats en aquests premis. Més de 30 candidatures que avui només podem gaudir de 3, però com us deia, el jurat les ha hagut de valorar i la veritat és que moltes vegades, amb la dificultat que tot això comporta, que són uns premis que al cap i a la fi el que han volgut és posar el focus en tota aquesta feina ben feta que fem a la demarcació de Girona i aplaudir l'esforç i el compromís que teniu tots i cada un de vosaltres. Agraeixo especialment tota la feina que feu dia a dia, aixecant la persiana dels vostres comerços, aixecant a les vostres empreses, treballant dia a dia amb vocació, amb solidaritat i ajudar a millorar la vida dels nostres veïns i veïnes. Gràcies a totes les persones que poseu el vostre granet de sorra per col·laborar i contribuir a una societat encara millor. Avui, doncs, és un dia, sobretot, per celebrar, per agrair i per felicitar a tots i cada un de vosaltres. I vull donar especialment les gràcies a tots aquests membres que han nombrat la Rosó i no vull tornar a nombrar del jurat, perquè realment moltes vegades, desinteressadament i a vegades amb moltes hores i dedicant-hi molta vocació, perquè la veritat és que hi havia algun projecte, com bé sabeu, de moltes pàgines que hem hagut de llegir, tornar a rellegir, i la veritat és que us agraeixo, perquè no ha estat gens fàcil, les candidatures eren molt bones i a vegades s'intenta fer el millor possible i segur que avui en tindrem l'exemple. Gràcies per tot el que feu, gràcies pel compromís que hi heu posat i per l'excel·lència que tenim a les comarques gironines. El talent gironí, com bé sabeu, no té fronteres, però sí que té arrels. Unes arrels que enforteixen les nostres comarques, que demostren el potencial que tenim i que atreuen un nou talent i que motiven per continuar transformant les idees en realitats que milloren la nostra societat. Us agraeixo a tots la vostra assistència, la vostra participació i us convido a seguir treballant amb perseverança, amb una actitud de millora i amb el compromís que ens impulsa cap a un futur millor i ple d'oportunitats. I no vull acabar sense donar les gràcies a tot l'equip que heu vist per aquí, de la delegació del govern, la Laia, la Mònica, l'Anna, la Sara, la Dolors i, com no, a la Rosó, que han fet que aquesta gala sigui possible perquè elles d'un repte en fan un gran acte. Per tant, moltíssimes gràcies a ells. Gaudiu molt d'aquests Premis Generalitat i d'aquesta tercera edició. Moltíssimes gràcies a tots i benvinguts. Gràcies, delegat. Iniciem, doncs, el lliurament dels Premis Generalitat Girona. Comencem amb el guardó Aurora Bertrana i Salazar. Aurora Bertrana va néixer a Girona l'any 1892, fou escriptora, musicòloga i política, una dona culta, independent, aventurera, feminista, que qüestionava els convencionalismes de la seva època i molt implicada en l'ensenyament i també en la defensa del català. Sense més preàmbuls, anem a conèixer què es premia amb aquest guardó i la candidatura guanyadora del Premi Aurora Bertrana i Salazar d'enguany.
El Premi Aurora Bertrana Salazar reconeix projectes socials que fomenten l'equitat i la igualtat, compromesos amb la corresponsabilitat i l'ètica, que defensen i donen suport a la igualtat de tracte i la no discriminació i visibilitzen referents femenins a la demarcació de Girona. El jurat dels Premis Generalitat Girona ha acordat concedir el Premi Aurora Bertrana Salazar al projecte Rossinyol. El projecte el formem 4 persones, l'Òscar Prieto, la Núria Mestres i la Jèssica López i el mateix Jordi Feu, i que som els encarregats des de la part de la universitat de posar en funcionament el projecte en el territori. L'objectiu del projecte és afavorir la inclusió social, cultural, lingüística i educativa dels nens i nenes, nois i noies d'origen estranger. El perfil dels mentors és fonamentalment estudiants de la Universitat de Girona, de qualsevol grau i de qualsevol curs, o fins i tot postgrau, màsters, doctorat, i per altra banda hem incorporat també darrerament estudiants de cicles formatius de grau superior d'instituts de comarques de Girona. Si hagués de definir el projecte Rossinyol amb una paraula, us diria vincle. Vincle perquè, vulguis o no, aquestes persones que han viscut una aventura i que han format part del projecte, sempre hi haurà un fil conductor que els unirà i sempre hi haurà algun moment en què algun d'ells se'n recordarà de l'altre i podrà connectar tota l'experiència viscuda dins del projecte. Ara bé, si n'haguéssim de dir algunes més, potser diríem acompanyar, per exemple, no? Perquè és un camí que fan ells sols però algú els acompanya, o potser diríem la paraula referent. Tenim un mirall on mirar-nos i algú que formarà part de la nostra vida per sempre i que algunes de les decisions que prendrem potser vindran marcades per allò que hem viscut amb aquella persona. Jo crec que com a equip el que més il·lusió ens fa d'aquest projecte doncs és al final veure els somriures, les abraçades compartides a l'acte de cloenda, quan acaba tots aquests mesos de mentoria. Quan fem l'acte d'inici tot és més fred, es miren però no acaben de saber com funciona tot això, hi ha moltes incerteses, molts de dubtes, i veure com arriben al final, com s'abracen, com es donen la mà, com es donen les gràcies, doncs ens adonem que la feina que fem és molt bonica, que al final entre ells també es converteixen en una persona important l'un per l'altre, hi ha un aprenentatge mutu, i això crec que és el que més ens satisfà i el que més ens agrada seguir lluitant per aquesta inclusió de tots aquests joves. Doncs en els 20 anys que portem del projecte Rossinyol hem emparellat més de 2.000 persones a comarques gironines. Això té un impacte molt important en el territori, no només en la coneixença dels nois i noies d'origen estranger de la universitat, del fomentar l'ús social de la llengua catalana i del sentiment de pertinença al territori, sinó que els nostres estudiants universitaris siguin molt més bons professionals en el futur i sàpiguen escoltar i desenvolupar aquesta escolta activa que són elements centrals dels professionals del futur. Per nosaltres aquest premi representa la cirereta que corona un pastís que l'hem construït molta gent, no només amb l'equip tècnic del Rossinyol, sinó també amb el recolzament de la Universitat de Girona. Pensem que 4 rectors, un darrere l'altre, hi han donat recolzament de forma interrompuda i un agraïment també als ajuntaments i al territori que hi ha posat tot l'esforç, dedicació, ànims i sobretot que s'ho han cregut, no? Lliuren el premi l'honorable senyora Sílvia Paneque, consellera de Territori, Habitatge i Transició Ecològica i portaveu del Govern, i el senyor Xavier Guitart, delegat del Govern de la Generalitat a Girona, a qui demanem que ens acompanyin a l'escenari, i recullen el Premi Aurora Bertrana i Salazar en representació del projecte Rossinyol el senyor Jordi Feu, el senyor Òscar Prieto, la senyora Jèssica López i la senyora Núria Mestres. Si posem-nos al mig, així farem una fotografia amb els premiats, sisplau. Si ens volen adreçar unes paraules, un aplaudiment per ells.
Molt bona tarda a tots i a totes, autoritats, jurat, acompanyants i acompanyantes de guardonats i també dels que us heu presentat, ciutadans i ciutadanes, amics i amigues. Si l'organització dels premis ens hagués dit que només tenien temps per donar un parell d'idees, aquestes serien que estem, la primera, molt contents, molt i molt contents, i en segon lloc que estem molt agraïts amb el jurat, perquè de ben segur, i ho deia el delegat, no ha estat fàcil escollir entre tants projectes valuosos. Però com que ens van dir que teníem una mica més de temps, volem compartir amb vosaltres un petit secret, el secret de l'origen, el desenvolupament i la supervivència del Rossinyol. El projecte que avui es premia neix, de fet, d'una casualitat, d'un miracle i d'un impuls, que lluny d'esmorteir-se amb el temps s'ha fet més fort. Anem per pams. La casualitat. Sí, tal com ho sentiu. El Rossinyol existeix arran d'una trobada fortuïta. L'Anna Farges, professora de l'Institut Garrotxa d'Olot, va participar a finals dels 90 en un programa europeu i allà va conèixer en Dan Datland, un professor noruec de la Universitat de Stavanger que li va parlar del projecte. En Dan, al seu torn, l'havia conegut gràcies a la Carina Sil Lonrod, una sueca que coneixia la mentoria per mitjà d'Amos Carmeli, un israelita que n'havia estat l'ànima al seu país cap allà als anys 70. I vés a saber si l'Amos no el va manllevar també d'algun altre lloc, potser dels Estats Units, on els projectes de mentoria ja tenen un llarg recorregut, almenys abans d'entrar-hi. En definitiva, podem dir que el Rossinyol és fruit d'una migració, d'una idea noble, d'una idea que a mesura que ha anat viatjant per diferents territoris ha deixat petja al servei d'una causa justa. El miracle. Sí, també n'hi ha hagut un. Penseu que el projecte Rossinyol es manté viu gràcies, ho dèiem en el vídeo que heu pogut escoltar, gràcies al suport de la Universitat de Girona, amb una empenta inicial del Consell Social, dels ajuntaments on es du a terme, de la Generalitat de Catalunya i enguany especialment gràcies a la Conselleria de Política Lingüística. Ara bé, si tenim en compte que des de l'inici del projecte Rossinyol fins avui a la universitat han passat 3 rectors i una rectora, que prop dels 80% dels municipis han canviat d'alcalde i sovint de color polític i que la Generalitat no n'ha pas quedat enrere d'aquests canvis, ja ens direu si no és pas un miracle que el projecte continuï viu i actiu. Només un municipi, Ripoll, se n'ha despenjat, per raons òbvies que no cal esmentar. I aquest miracle té un nom, confiança. Una confiança que avui volem reconèixer públicament i agrair, i que de passada voldríem reivindicar com a exemple per tants altres projectes socials que no sempre han tingut la mateixa sort que el nostre. I finalment, l'impuls. Els que tenim certa edat segurament recordareu aquella campanya que deia el català és cosa de tots. Doncs bé, aquest eslògan continua sent vàlid el dia d'avui i ens agradaria estendre'l a un altre àmbit, a l'àmbit de la immigració, la inclusió de la població d'origen estranger concretament. Prenent el paral·lelisme amb la llengua, podríem dir que la inclusió també és cosa de tots, efectivament, dels que arriben i dels que ja fa temps que som aquí, perquè, siguem sincers, els reptes que tenim una part important dels mal anomenats autòctons no és res comparat amb els que afronten molts dels que acaben d'arribar. Per això, gràcies de tot cor, mentors i mentores, enllaços territorials, directors i directores de centres educatius, ajuntaments, tutors i tutores. Gràcies per contribuir sense complexos a aquesta tasca col·lectiva, una tasca que ens ajuda a mantenir viu un vell somni, potser tronat per alguns, potser passat de moda per altres, però per nosaltres imprescindible, que és el somni de la fraternitat universal. Moltes gràcies. Seguidament us interpretarem un clàssic estàndard de jazz que es diu Pennies from Heaven i que la gran Núria Feliu va adaptar al català amb el títol Cèntims del cel. Del cel plouen cèntims i dringuen per l'aire. Bé, prou que ho veuràs si tens els ulls en l'aire. Cal obrir el cor i ser molt més amatent. No amagar el cap
sota el paraigües lluent. Rere cada núvol surt el sol tot d'una. I el raig d'or damunt del món són la fortuna. No fugis de la vida, no et cobreixi el cap pèl i tot el que vulguis caurà del cel. Del cel plouen cèntims i es dringuen per l'aire. Bé, prou que ho veuràs si tens els ulls en l'aire. Cal obrir el cor i ser molt més amatent. No amaga el cap sota el paraigües lluent. Rere cada núvol surt el sol tot d'una. I el raig d'or damunt són la fortuna. No fugis de la vida, no et cobreixi el cap pèl i tot el que vulguis caurà del cel. Continuem amb el lliurament de guardons i ho fem amb el Premi Isabel Vila i Pujol. Isabel Vila i Pujol va néixer a Calonge l'any 1843, fou mestra i pionera de la lluita sindicalista a Catalunya. Coneguda amb el sobrenom d'Isabel 5 hores, va lluitar a favor de les 5 hores en la jornada de treball infantil. Tot seguit descobrim el Premi Isabel Vila i Pujol. El Premi Isabel Vila i Pujol reconeix iniciatives empresarials que hagin destacat per fomentar una economia innovadora, verda i de responsabilitat social amb un alt grau d'impacte positiu en la qualitat de vida de les persones de les comarques gironines. El jurat dels Premis Generalitat Girona ha acordat concedir el Premi Isabel Vila i Pujol a la plataforma Wikiloc. Soc la Montserrat Jordi, formo part de l'equip de Wikiloc, en el meu cas soc la cap d'operacions, i Wikiloc és una empresa que es va formar aquí a Girona, va formar com a startup el 2006, fundada per en Jordi Ramot, i des de tots aquests anys ens hem mantingut aquí i hem anat creixent de mica en mica a nivell internacional i a dia d'avui som unes 35 persones, 85% som tecnològics i molt contents de seguir aquí i esperem per molts anys més.
Wikiloc neix no com a una idea de fer una empresa ni de fer cap projecte, sinó per cobrir una necessitat personal. Tots els que ens agrada anar a caminar per la muntanya o en bicicleta en grup, sempre sabem que hi ha algú del grup que és com si tingués un GPS al cap i sap per on orientar-se, per on girar, per on anar a arribar a tal lloc. Doncs jo no sóc aquesta persona i com a bon enginyer vaig dir faré una eina que em permeti anar-me a la muntanya sense perdre'm. I això va ser els orígens de Wikiloc. Si hagués de definir Wikiloc amb una paraula, ho definiria amb la confiança. Confiança és la confiança de que pots trobar rutes arreu del món. Vagis on vagis pots trobar una ruta que sigui a la mida del que busques. També que l'aplicació, la tecnologia no et fallarà, no gasta bateria. Hem fet molts esforços perquè puguis anar a la muntanya amb confiança. I llavors també la confiança que hi ha un equip a darrere, que si tens qualsevol dubte, problema, ens escrius i encara ara, que som un equip molt petit, però intentem respondre a totes les consultes que ens arriben de la comunitat. Crec que un dels trets diferencials, o el tret diferencial que té Wikiloc, és que ha aconseguit com inventariar el patrimoni local de diferents regions del món. I a vegades són camins que ens ensenyen els avis i que desapareixerien si no es compartissin, i això és aquest coneixement global de tot el món que gent local ha anat compartint de mica en mica i fa que el puguem gaudir de forma sana, tots plegats, i crec que això és molt maco. Consellera, delegats, ens acompanyen per lliurar el premi. Recull el premi Isabel Vila i Pujol en representació de Wikiloc, el director de l'entitat, el senyor Jordi Ramot, i també la cap d'operacions, la senyora Montserrat Jordi. Un aplaudiment per ells. Bon vespre, autoritats, companys emprenedors i amics. És una de les coses bones de Girona que de seguida ens coneixem molt, tots plegats, i veiem cares conegudes. I bé, simplement dir que el projecte aquest que mencionava en el vídeo, que era un projecte personal, doncs ha crescut molt. Són ja 20 anys que hem mantingut l'aplicació online, a internet. En temps d'internet 20 anys és una eternitat, però 24 hores per 7 dies a la setmana hem anat donant servei i hem anat creixent. Ara som un equip de 35 persones, com comentava la Montse, i donem servei a 20 milions de persones de tot el món que ens agrada anar a la muntanya a gaudir de la natura i a fer activitats. Aquest creixement ens sorprèn perquè també aquesta globalitat, en altres situacions també, quan hem dit que érem de Girona, quan hem dit d'on és l'empresa Wikiloc, a l'estranger, o algunes presentacions amb alguns socis que tenim de fabricants de dispositius, Garmin o Huawei o Apple, ens diuen d'on sou? I nosaltres diem, som de Girona. I els hi sorprèn perquè ens fan més d'altres llocs internacionals i nosaltres diem que som de Girona. I fins i tot al principi del projecte, parlo una mica així amb temes d'emprenedoria, però crec que també pot ser interessant. Al principi del projecte, quan les passàvem una mica magres, i teníem dificultats financeres, i vam buscar finançament, i trobàvem finançament, però vam dir que no amb un grup inversor dels més grans del món, de Silicon Valley, perquè ens deien que l'única manera d'invertir en nosaltres era si ens movíem a Silicon Valley, perquè la proximitat geogràfica per ells era clau, i ens va costar moltíssim en aquell moment perquè ens plantejàvem anar a viure allà, però vam dir que no i ens vam quedar aquí. I ara, quasi 15 anys després d'aquest esdeveniment, han anat prou bé les coses, estem molt contents, i jo crec que
dintre del nostre tamany hem demostrat també que es pot innovar des de Girona i competir amb els titans internacionals que n'hi ha, que tenim molta competència grossa, però aquí estem. I res més, sempre m'agrada dir que en el futur, si tots sortim més a la muntanya, sobretot els més joves, i gaudim més de la natura i fem activitats en comunitat, en grup, doncs a part dels beneficis per la salut i el benestar, que són obvis, doncs serem una mica més sensibles i una mica més potser protectors amb la natura, l'estimarem més. Jo crec que és important conèixer les coses que vols protegir, si no ho coneixes a vegades és difícil que ho valoris. Doncs nosaltres aquesta missió o visió que tenim d'anar creixent i que això fer-ho encara molt més gran, encara ens considerem que tot just comencem, hi ha molta cosa per fer i molts països per continuar creixent, doncs en el parc científic d'aquí a Girona ja ens han dit que tenim una mica més d'espai si hem d'anar creixent, o sigui, per molts anys, si pot ser, ens quedarem aquí a Girona i continuarem. O sigui que res, moltes gràcies a tots els que heu vingut avui i sobretot molt especialment a la Generalitat per haver-nos triat dintre de tantes candidatures que hi havia i que ha sigut difícil, però estem molt agraïts amb la Montse i amb tot l'equip que ens hàgiu triat a nosaltres. I moltes gràcies. Dins. Vaig conèixer un vell pastor que ses ovelles manava cada jorn de sol a sol amb sa flauta acompanyar. Eixa tonada cantava, eixa tonada cantava. Com serà el mar, serà blau i gran com diuen. Serà veritat, cada nit és com la plata. Tothom qui el veu es queda ple d'enyorança. Digue'm tu sol que vens d'una altra contrada. Tu has vist el mar. Tota ma vida he viscut aquí al pla de muntanya i fer diners no he pogut per veure la costa llunyana. Sé que hi ha un Mediterrà que em té l'encís de donzella. Sé que hi ha barques de vela, sé que hi ha mar a Calella, on les ones van i venen al compàs de l'havanera. Però jo mai no he vist el mar. Com serà el mar, serà blau i gran com diuen. Serà veritat, cada nit és com la plata. Tothom qui el veu es queda ple d'enyorança. Digue'm tu sol que vens d'una altra contrada. Tu has vist el mar. Tota ma vida he viscut aquí al pla de muntanya i
fer diners no he pogut per veure la costa llunyana. Sé que hi ha un Mediterrà que em té l'encís de donzella. Sé que hi ha barques de vela, sé que hi ha mar a Calella, on les ones van i venen al compàs de l'havanera. Però jo mai no he vist el mar. Moltes gràcies. Ara és el torn de l'últim premi d'aquesta gala, el Premi Josep Irla i Bosch. Josep Irla va néixer a Sant Feliu de Guíxols el 1876, va ser el primer comissari de la comissaria delegada de la Generalitat a Girona, diputat, president del Parlament i el 124è president de la Generalitat de Catalunya. Anem a conèixer, doncs, quin és el Premi Josep Irla i Bosch d'enguany. El Premi Josep Irla i Bosch reconeix persones amb una trajectòria professional o vital rellevant i destacable, amb un alt esperit de superació i d'emprenedoria que han contribuït a avançar cap a una societat més desenvolupada, moderna i socialment responsable a les comarques gironines. En la tercera edició dels Premis Generalitat Girona, el jurat ha acordat concedir el Premi Josep Irla Bosch al senyor Ramon Brugada Terradellas. Jo soc Ramon Brugada, soc cardiòleg, investigador i fa molts anys que vaig tornar a Catalunya per posar en marxa la Facultat de Medicina, per tant he estat degà i per tant també soc professor a la universitat. Els principals reptes que vam tenir va ser sobretot les dificultats que teníem ja a nivell institucional. La Universitat de Girona, òbviament, havia apostat per la Facultat de Medicina i era una aposta molt i molt clara i ferma, però a nivell de Catalunya hi havia totes les queixes i tota la gent en contra de posar més facultats. Això va ser per mi el gran repte, va ser demostrar que a Girona també hi ha vida intel·ligent, que també hi ha professors, que també podem desenvolupar un projecte docent innovador i bé, els resultats estan allí. Hem graduat més de 1.000 metges actualment i per tant la facultat ha estat un èxit. El campus de salut és un creixement, jo crec que és el projecte més important de Girona dels propers, segurament 200 o 300 anys. Jo dubto que hi hagi un projecte més important per Girona en les properes dècades que en el campus de salut, que aglutinarem universitats, Institut d'Investigació, l'IDG i els hospitals. És obvi que entrem en un tema absolutament competitiu, boníssim per les comarques gironines. És el que necessitem, sense cap mena de dubte. Bé, la unitat de genòmica és una mica la nineta dels meus ulls actualment, no? Perquè és un projecte que per mi era un projecte impensable, perquè nosaltres vam començar amb un grup de recerca el 2008 i no em havia plantejat mai de la vida que acabaríem amb una unitat de genòmica per donar servei de genòmica a tot l'Hospital Trueta i també donem servei de genòmica a molts dels hospitals de Catalunya en temes de genètica de mort sobtada i per tant això és un orgull sense cap mena de dubte. Jo tinc la gran sort d'estar rodejat de gent molt i molt bona que ha permès que els projectes puguin anar sols. La cardiologia d'ara de Girona està solucionada pels propers 25 anys, sense cap mena de dubte. El laboratori, la unitat de genòmica va tirant, la facultat de medicina va tirant, estic ara jo de professor. Per tant, l'important és poder delegar i anar tirant endavant amb nous projectes. Aquesta és la manera que jo treballo, anar buscant més i més projectes constantment. Necessito l'estímul dels projectes. Consellera delegat, si volen pujar a lliurar el premi. Avui el doctor Ramon Brugada no ens ha pogut acompanyar, així que recollirà el premi en representació seva, el Premi Josep Irla i Bosch, que el puja a recollir el seu fill, Aleix Brugada.
Moltes gràcies a tots. El doctor Ramon Brugada rep precisament aquest guardó avui, que és el Dia Mundial de la Ciència per la Pau i el Desenvolupament, un dia que també ens ajuda a visibilitzar com la ciència és rellevant a la nostra vida quotidiana. Com hem dit, avui no ens ha pogut acompanyar en aquesta gala de lliurament de la tercera edició dels Premis Generalitat Girona, però ens ha volgut adreçar aquest missatge que ara veurem. Em sap molt greu no poder estar avui aquí amb vosaltres. Ja és mala sort, però precisament avui estic de professor convidat a Florència fent una xerrada. Permeteu-me, doncs, que primer agraeixi al jurat haver-me escollit, a familiars, amics i professionals el seu suport. No us mencionaré per no oblidar-me ningú, ja sabeu qui sou. També vull agrair institucions, fundacions i empreses el vostre esforç per engegar i consolidar els projectes. Hem construït una xarxa de confiança que ha fet possible projectes que semblaven completament impossibles. Accepto aquest reconeixement en representació de centenars de persones que hem treballat i treballem plegats en projectes de docència, de salut, de recerca i d'innovació a casa nostra. He tingut la sort d'estar rodejat de grans companys amb qui hem afrontat reptes immensos. Vàrem posar en marxa una facultat de medicina modèlica. Hem graduat més de 1.000 metges. Vàrem desplegar el Girona Territori Cardioprotegit, un dels projectes de desfibrilació pública més grans d'Europa. Hem salvat més de 100 vides. Hem consolidat el servei de cardiologia de l'Hospital Trueta. No tenim res a envejar de qualsevol altre servei de Catalunya. Vàrem engegar un grup de recerca en genètica cardiovascular. Hem superat les 25 tesis i les 300 publicacions científiques. Vàrem iniciar el projecte Moscat, el projecte forènsic de mort sobtada més gran del món. Hem superat els 1.300 casos analitzats genèticament. Vàrem aconseguir aplegar les institucions assistencials, docents i de recerca en un gran projecte competitiu. El campus de salut de Girona està en marxa. I darrerament hem culminat el que per mi era un somni impensable el 2008. Conscients de l'impacte que la genòmica té i tindrà en la medicina, fa 3 anys l'hospital ens va demanar de traslladar el nostre grup de genètica, 30 anys d'expertesa, les eines diagnòstiques i digitals, els equipaments i els professionals per crear la unitat de genòmica del Trueta. És segurament la primera gran infraestructura avançada del campus de salut. El secret de l'èxit darrere tots aquests projectes es troba en el fet que cadascun de nosaltres hem assumit com a una aposta personal un repte col·lectiu. Des que vaig tornar el 2008 he tingut el privilegi d'estar al capdavant de diversos equips. Permeteu-me, doncs, que us faci unes reflexions recordant unes paraules del meu mentor a Houston, el doctor Robert Roberts. Cardiòleg, investigador, professor, ara fa 30 anys, a la porta del seu laboratori, abans de deixar-m'hi entrar per primera vegada, em va dir: darrere aquesta porta hi ha gent amb menys estudis que tu, però amb molta més experiència. Respecta'ls i aprèn d'ells. I em va obrir la porta. En aquell laboratori vaig aprendre que la jerarquia no ve definida ni pel nivell d'estudis, ni pels títols, ni pels càrrecs, ni per l'antiguitat, ni pels premis. Que qui mana en una tasca no és qui té més galons, sinó qui té la capacitat de portar-la a terme de forma més excel·lent. Que un projecte col·lectiu ha d'avançar en bloc i, per tant, tothom és important. Vaig aprendre que liderar és saber assignar a cada tasca a qui millor la pot fer. Que liderar és confiar en la teva gent, fer-te responsable de les seves errades i compartir amb ells tots els encerts. Que liderar és ser el primer engrescat per un nou projecte i el primer interessat a engrescar la resta del grup. Que liderar és estar sempre al capdavant per defensar i protegir la teva gent. Aquests són els valors que he intentat seguir amb més o menys encert. No vull oblidar les dificultats que hem afrontat. En tots els projectes, absolutament en tots, hem hagut de remar contra el corrent centralitzador, que massa sovint posa traves a les iniciatives de la perifèria i acaba descapitalitzant el talent. A Girona, liderar contracorrent vol dir haver de lluitar constantment per crear les condicions que permetin retenir i atraure talent. Cap professional vol treballar en un entorn on no trobi oportunitats de creixement. Nosaltres seguim remant, convençuts que a Girona tenim dret a una acadèmia potent, a un hospital digne, a una assistència de qualitat i a un finançament just que ens permeti fer bé la nostra feina. Aquest premi no és un punt final, és un punt i seguit. És la prova que, quan ens ho proposem, som capaços de transformar les nostres institucions, els nostres hospitals, les nostres universitats i, sobretot, la vida de les persones a qui servim. Una abraçada i gràcies de nou. Ens trobem dijous a la Barca Gironina.
Una abraçada i gràcies de nou. Ens trobem dijous a la Barca Gironina. A continuació, us interpretarem un poema de Maria Mercè Marçal instrumentat per Teresa Rebull i amb una versió inspirada amb l'arranjament de Joan Díaz. Abans de seguir amb aquesta cançó, m'agradaria presentar-vos els músics que m'acompanyen avui aquí. Antoni Caselles al piano, Àlex Davis al contrabaix i company de les comarques gironines, Pau Masó a la bateria. Bimbales, foren bimbales, ai, quan trencava la nit, dia 30 de novembre, nit d'hores decapitades. Bimbales, foren bimbales, ai, quan moria la nit. Caigué la crossa del poble, regaren l'alè de l'aire. Bimbales, foren bimbales, ai, com moria la nit. Bimbales, foren bimbales, ai, com moria la nit. Qui no ho recorda, 20 escorpins al seu pit. Ai, com sagnava la sang, ai, com moria la nit. Bimbales, foren bimbales, ai, com trencava la nit. Foren bimbales, ai, com trencava la nit. Dia 30 de novembre, nit d'hores decapitades. Bimbales, foren bimbales, ai, com moria la nit. Bimbales, foren bimbales,
Ja s'han entregat tots els guardons d'aquesta nit. Enhorabona a totes les persones guardonades i els projectes als que representen. Per cloure aquest acte, ara agrairíem que ens adrecés unes paraules l'honorable senyora Sílvia Paneque, consellera de Territori, Habitatge i Transició Ecològica. Un aplaudiment per ella. Molt bon vespre a tots i a totes. Delegat, gràcies per convidar-me i permetre'm estar aquesta estoneta amb vosaltres, que com diu el president de la Diputació t'ha permès estar a Girona una miqueta més aviat avui, per tant doble benefici. Bé, subdelegat, en fi, tots els càrrecs institucionals, diputades, diputats, senadora, amics i amigues, el jurat, l'excel·lentíssim rector de la Universitat de Girona. La veritat és que aquelles decisions que són encertades jo crec que és bo que tinguin continuïtat institucional i avui que celebrem aquesta tercera edició dels Premis a la Delegació del Govern a Girona amb el delegat actual, jo crec que això ha estat una elecció, la seva continuïtat, però volia agrair també molt especialment a l'anterior delegada, la senyora Laia Canyegaral, l'encert del moment en pensar en aquests premis i, per tant, pren-ho també com un gest de respecte institucional i un exercici de cooperació entre persones i sensibilitats diverses, però al servei de comarques gironines i al servei de Catalunya. Jo crec que allò que compartim és prou fort com per permetre'ns treballar plegats allà on tenim objectius que són coincidents. De fet, defensar les institucions és una manera també de defensar la democràcia, Generalitat, Diputació, Ajuntaments, delegació, subdelegació, representants finalment del sistema democràtic i, de fet, jo crec que la democràcia ha estat una de les consecucions més valuoses del poble de Catalunya. Finalment, aquesta llibertat ens permet definir la manera com volem viure i cal reivindicar-la sempre, més en uns moments, com s'ha dit anteriorment, quan tornen alguns vells discursos d'odi. Ara bé, la millor defensa de la democràcia també és fer Catalunya un projecte raonable on poder viure. Vull dir amb això que la llibertat és imprescindible però no és suficient. Per això aquests premis també són tan necessaris, perquè posen en valor el treball, el talent de gironins, gironines, entitats, persones concretes que impulsen el progrés i aquest creixement compartit. Ser un país avançat exigeix tenir aquesta llibertat, sí, però també oportunitats i prosperitat per tots i per totes. I avui reconeixem precisament persones, projectes que ho fan possible, tant des de l'àmbit privat com des de l'amor i el servei públic, amb ambició i esforç de posar a Catalunya, en aquella frase, recordeu-vos que dèieu algun lema vinculat a la llengua catalana dels 80-90, aquell també del treball mal fet no té futur i el treball ben fet no té fronteres. Jo estic plenament convençuda que el bon nom que té Catalunya i les comarques gironines arreu està estretament vinculat a aquesta manera de fer i a aquesta identitat. Per tant, el meu reconeixement personal al doctor Brugada, un referent, ho coneixeu perfectament, en la investigació cardiovascular, compta amb una trajectòria acadèmica absolutament destacada, una persona del tot compromesa també amb l'àmbit públic, amb el reforç dels serveis públics en l'àmbit de la salut, una de les veus que ha defensat amb més arguments i jo diria que amb més força que Girona, Salt, la regió sanitària de Girona, tinguin un campus de salut amb el nou hospital Josep Trueta els propers anys. La Universitat de Girona, l'Institut d'Investigació Biomèdica de Girona, amb el doctor Brugada, han convertit la genètica cardiovascular en un mecanisme de guanyar qualitat de vida i fins i tot, com ell ens recordava, de salvar moltes vides. L'ecosistema digital nascut a Girona, Wikiloc, creat el 2006 per en Jordi Ramot, com ens recordava, opera a una escala global i una comunitat de 19 milions de membres, ni més ni menys, que comparteixen més de 70 milions de rutes a tot el món. Quan pensava en aquestes paraules, m'imaginava com seria de fantàstic, Jordi i Montse, ser capaços de recórrer totes aquestes rutes. N'hi ha a peu, en bici, esquís, cavall, piragua, premiada per Google, Apple, Societat Geogràfica d'Espanya, TopUp, a diferents plataformes que mai no han deixat d'innovar i d'actualitzar-se.
i el projecte Rossinyol de la Universitat de Girona, on estudiants de la UDG fan de mentors a altres persones encara més joves que requereixen d'un suport afegit per afavorir precisament aquesta integració acadèmica, el seguiment del capital cultural i, en definitiva, fer real l'equitat d'oportunitats. El projecte ha tingut 1.500 parelles amb resultats ben tangibles a favor d'una major autoestima, a favor del traspàs de coneixement, a favor de l'èxit en les diferents línies de progrés en el temps que un jove es va fent adults. Els premis delegat representen àmbits importants per Catalunya perquè la recerca i la investigació han estat sempre elements de referència al nostre país i compten amb grans noms com el premiat senyor Brugada perquè les idees i el treball han portat a l'èxit de moltes empreses a comarques gironines, com és el cas de Wikiloc, i perquè Girona sempre ha estat una terra compromesa amb la diversitat i oberta al món, tal com ho demostra el projecte Rossinyol de la Universitat de Girona. La temàtica dels premiats d'enguany també ens permet un apropament, una aproximació a la identitat gironina i de Catalunya. Existeix un vincle d'anada i de tornada, com us deia, entre la democràcia i ser un país on hi ha qualitat de vida. I això és així perquè hom hi pot tenir un projecte raonable on viure i ho defensa en primera persona. La salut és indispensable. El missatge en aquest àmbit ha de ser clar. Girona tindrà el nou campus de salut i el govern hi està totalment compromès. I aquesta, a més, és una transformació al nostre territori importantíssima també en termes econòmics i en termes empresarials. Un altre fet definitiu de Catalunya és l'amor que compartim cap als nostres paisatges. L'excursionisme català ha estat un vector important de país des del segle XIX, on hi ha una extensa literatura de l'estiueig. Sobre els paisatges de Catalunya m'agrada també referir-me a la importància de l'urbanitat al nostre país, a la vegada que ben conjuntada, ben integrada amb aquests paisatges mediterranis, de muntanya, dels Pirineus catalans. Ara, l'esport també fa salut i molts catalans i catalanes participen d'aquestes rutes properes i llunyanes. I per poc que es conega el neolític, és fàcil de comprendre que finalment tots som immigrants. I això, no obstant, també és cert que és català qui viu i estima Catalunya. I en aquest àmbit, com us deia, lamentablement escoltem alguns discursos d'odi a casa nostra que tenen com a màxim error la impossibilitat de portar solucions tangibles. Estic absolutament convençuda, en canvi, que la força de Catalunya serà molt més gran si aconseguim integrar la nostra llengua a tothom, sense excepcions. I la Universitat de Girona aquí ha posat un esforç molt important a tenir en compte i a valorar. En conseqüència, delegat, trobo un encert l'esforç que heu posat tu i tot el teu equip, a qui també li reconeixies en aquests premis, identifiquen de manera clara el talent que tenim a comarques gironines. Crec que és una sort, com es deia, poder anar a Barcelona i arreu i dir que soc de Girona. Crec que és una manera d'entendre, de treballar, d'una identitat, no només perquè ens assemblem a Catalunya, que també, sinó perquè Girona també és urbanitat, és muntanya, Pirineus, Mediterrània i també per tots els valors compartits que tenim. És un orgull ser d'una terra, d'unes comarques que té persones amb gran talents com les persones que avui us hem premiat i reconegut. És un orgull formar part també d'un govern que té aquesta capacitat d'entendre-ho i de posar-ho en valor. Crec, com us deia, que la llibertat fa possible tenir una comunitat que viu bé, que considera el progrés i el creixement com quelcom indispensable. Un esportista fora de sèrie va explicar fa un temps que havia nascut amb talents, però que després en aquest talent hi va haver d'afegir moltes hores d'esforç, de treball, de renúncies i de sacrifici. Per tant, gràcies a la delegació per aquest esdeveniment complet, per haver donat continuïtat al que va ser una bona idea i un bon reconeixement, Laia Canyegueral, i gràcies als gironins i gironines, als catalans i catalanes, per tant talent, per tant esforç, per tant treball, hores de treball, renúncies i sacrificis ens han fet tenir una vida una miqueta millor del que haguéssim pogut tenir sense tots vosaltres. Amb una comunitat catalana, gironina, més saludable, més amant d'aquests meravellosos paisatges que ens envolten i més unida i forta. Moltes gràcies i felicitats especialment als premiats i als reconeguts aquesta nit. No marxi, consellera, un momentet.
Aprofitarem, encara no hem acabat l'acte, però aprofitarem per fer la fotografia de família, o sigui, si la consellera ens acompanya, el delegat. També demanaríem, per fer aquest reconeixement públic, que ens acompanyin tots els premiats que han rebut un guardó avui, el fill del doctor Brugada, tots els representants del projecte Rossinyol i també els representants de Wikiloc. Així fem la fotografia conjunta amb la consellera i el delegat, sisplau. Un aplaudiment per ells. Si els premiats es posen al mig i la consellera i el delegat en una punta, a veure si... L'enhorabona. I aprofitarem també per fer pujar els membres del jurat i així també tenim una foto de família amb tots els membres del jurat i també el president de la Diputació de Girona i el subdelegat del govern. També un aplaudiment per tots ells. Els premiats a davant, sisplau, sí. Sí, a baix a les escales dels premiats. Sí, col·locats, més o menys. No és fàcil, amb tanta gent. Doncs ara sí, fotografia dels guardonats d'aquesta tercera edició dels Premis Generalitat Girona amb autoritats i membres del jurat. Un aplaudiment una vegada més per tots ells, per tota la feina feta i reconeguda la nit d'avui. Moltes gràcies. Poden tornar als seus seients. Per finalitzar aquesta tercera edició dels Premis Generalitat Girona, la Clàudia Rostells Quartet, tots els integrants, ens interpretaran l'himne nacional de Catalunya, els Segadors. Tot seguit, un cop haguem acabat, els convidarem a compartir una copa de cava amb nosaltres per celebrar aquesta tercera edició dels Premis Generalitat Girona al pati de les Magnòlies. Esperem que hagin gaudit de la gala i que tinguin una molt bona nit. Fins la propera. Catalunya triomfant, tot